Els equipaments culturals de Barcelona comptaran aquest any amb el mateix pressupost que van tenir el 2012, tot i la disminució dels recursos que hi destinen la Generalitat i el Ministeri de Cultura. Per compensar aquesta caiguda, l'Ajuntament de Barcelona ha elaborat un pla de xoc de 5 milions d'euros anuals fins al 2015, que permetrà garantir el nivell de l'oferta cultural de la ciutat i impulsar la cultura com a element de posicionament al món. Entenem que això obeeix a una vocació de que Barcelona exerceixi de capital cultural internacional, que volem exercir també aquest rol de capital del país i, per tant, de ciutat que engloba alguns dels equipaments de capitalitat, i alhora volem donar la tranquil·litat i l'estabilitat a aquests diferents centres culturals per tal que puguin programar els propers 3 exercicis, com a mínim, doncs sabem que tenen uns ingressos garantits, almenys per part de l'Ajuntament de Barcelona. L'augment de la inversió municipal convertirà l'Ajuntament en primer administrador del MACBA, l'Auditori, el Mercat de les Flors i el Teatre Lliure, per davant de qualsevol altra administració. Un canvi que en els propers mesos es plasmarà als estatuts i contractes programa d'aquestes entitats i que significarà un major lligam amb les dinàmiques culturals de la ciutat. La inversió afegida en aquests equipaments no suposarà cap greuge per a la resta de polítiques culturals de Barcelona.